L'Associació de Veïns i Veïnes del Centre de Montornès ha celebrat el seu 12è aniversari amb jocs infantils, pallassos, música en directe i un sopar. Després de diversos anys sense poder fer-la, enguany ha tornat en una nova ubicació, als carrers de Jaume Balmes i de Jacint Verdaguer. Durant la tarda i el vespre, els més petits han pogut gaudir de jocs i espectacles amb pallassos i l'organització ha preparat una barra amb entrepans i begudes a preus populars. La festa ha acabat a la nit amb un ball i orquestra en directe que s'ha perllongat fins a dos quarts de dues de la matinada. Com ja fa molts anys que no celebrem la festa perquè hem tingut l'impàs de la pandèmia i tot, i bueno, l'any passat per problemes tampoc la vam poder celebrar en el nostre lloc tradicional, que era la Picasso, doncs aquest any per fi la podem celebrar aquí després de 4 anys.